Hola, som la Rosa i la Bel. Us volem presentar els quaderns Ortofàcil 6. L'objectiu d'Ortofàcil 6 és treballar l'ortografia catalana per sisè de primària. Als quaderns Ortofàcil, els alumnes treballen en paper de manera evolutiva i deductiva. A més, el quadern Ortofàcil gaudeix d'un suport de recursos digitals per l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn, on podrà accedir-hi amb un codi individual. Us presentem les eines d'aquest quadern. Accedim ara al llibre digital de sisè. El primer recurs que trobarem és els quaderns digitalitzats, així com el seu solucionari. El segon recurs són els audiodictats. I el darrer recurs són exclusiu per docents, si estem parlant dels quadres competencials i dels indicadors operatius. Us fem un resum dels recursos. Per fer treballs d'aula a la pissarra digital hi trobarem els quaderns digitalitzats i el seu solucionari. L'altre recurs són els audiodictats. Aquí l'alumne llegeix, prepara i corregeix els dictats. Per un costat, els dictats van fent les parades i pauses oportunes perquè l'alumne pugui anar treballant i després es repeteix de manera tota seguida per poder fer la correcció. El darrer recurs, exclusiu per docència, està partit en dos parts. Per un costat és el quadre competencial, és un PDF editable que queda dintre de l'entorn del docent i si no voleu es pot imprimir i el teniu en paper. I el següent recurs són els indicadors operatius. L'editorial és conscient que estem davant d'un quadern d'ortografia de 48 pàgines que no és llibre de text, però trobem oportú que els docents tingueu unes quantes eines més i hem fet els indicadors operatius unitat per unitat. Creiem que Ortofàcil és una molt bona eina per treballar l'ortografia catalana de manera individualitzada, evolutiva, en paper i de manera grupal amb la pissarra digital. Gràcies. Gràcies.